cara. Tothom té molt clar que la situació actual no és satisfactòria, que hi ha perspectives d'empitjorament i, diríem, des de les instàncies que ara doncs, mantenen aquest status quo, no se'ns diu, ja no se'ns diu, perquè fa quatre dies se'ns deia no, que les coses anaven bé, però ara ja no se'ns diu això, el que se'ns diu és les coses estan molt malament, però, i aquest és el punt clau, no, no hi ha alternativa. Jo crec que per canviar les coses, en primer lloc cal que la gent prengui consciència del que està succeint. I és interessant com el context de crisi i l'emergència del que ha significat el moviment del 15M, d'una banda plantejat una crítica radical i contundent a la pràctica política actual i a la supeditació als interessos privats, però a la vegada ha significat un reinterès per la política. La gent ara de sobte vol dir, jo vull decidir sobre les decisions polítiques de sortir de la crisi, però crec que el que és fonamental també és començar a plantejar ja canvis en les nostres pràctiques en el moment actual. No cal fer la gran revolució, no cal esperar sí la toma, cal la revolució, però no cal esperar a la toma del Palacio de Invierno per començar a construir aquí i ara el món que volem. Crec que des del meu punt de vista també fonamental plantejar alternatives polítiques. Alternatives polítiques construïdes per la pròpia gent que pateix la crisi i per la pròpia gent que lluita. Les dimensions d'aquesta injustícia estructural són tals que un pugui quedar doncs, com aclaparat dient això. A vegades n'hem parlat amb aquesta metàfora bíblica del gegant en peus de fang. I és una metàfora que jo crec que és adequada perquè sembla que al moment actual l'espectacularitat i la potència i la capacitat d'impressionar d'una sèrie d'organismes internacionals i de sistemes i de, sigui molt forta i per tant la persona es vegi davant d'un gegant i necessitis com unes forces de gegant per contraposar-t'hi. I en canvi, com deia, la metàfora bíblica dels imperis sempre ha sigut la del gegant, sí, és veritat, fa molta impressió, i si mires amunt, malament, però és que no es tracta de mirar amunt, aquesta és la gràcia, es tracta de mirar avall. Si mires avall, llavors te n'adones de dues coses. Primer, que el gegant té peus de fang, i després que hi ha una gentada a punt per fer un canvi social. Jo crec que en certa mesura la por està començant a canviar de bàndol. Veiem com les accions de desobediència civil en els darrers temps han augmentat. La pròpia acció del 15M d'ocupació de places va ser una acció de desobediència civil massiva. La gent va ocupar les places, va ocupar l'espai públic, va dir l'espai públic és de la gent, no és del capital, el podem ocupar lliurement, perquè potser són accions il·legals, però són del tot legítimes. I el que hauria de ser il·legal són moltes pràctiques de la banca que són legals. No? I per tant, també el context actual ha fet que la gent perdés la por, la gent desafiés el sistema actual prenent els carrers i ha posat en qüestió la legalitat versus la legitimitat. Jo aquí d'això de l'imaginari col·lectiu hi ha un exemple que com que és viscut doncs, a mi em sembla molt interessant.